Ens trobem a la fatxada de l'edifici que popularment al poble es coneix per Can Titus. Titus era el cognom o el nom que se li donava a un tractant de bestiar a l'any, aproximadament l'edifici és de l'any 1914, se li donava perquè era un senyor amic d'en Joaquim Claret, un senyor amb possibilitats econòmiques, perquè es dedicava al transport de bestiar. O sigui, feia transport de bestiar. Camprodon, o sigui, Espanya va quedar a la Primera Guerra Mundial en 1914, que és el moment de l'edifici, era un país neutral, per tant, el traspàs de bestiar d'un cantó a l'altre en França era molt freqüent. I a Camprodon aquest home, la seva riquesa, la seva guany, va ser aquest pas de bestiar d'un cantó a l'altre. I arribaven a passar cabres, ovelles, burros, de tot. I li va demanar a en Claret, que ja era un home que venia de França, ja famós perquè era disciple d'en Mallol i treballava per ell, li va demanar que li fes alguna cosa relatiu al seu ofici. Llavors en Claret va pensar va buscar alguna cosa relatiu a cavalls. Mira per bon, com a escultor de la Mediterrània que era i escultor de tendència grega com en Mallol, va agafar dos cavalls que semblaria, per la similitud, sobretot un d'ells, que estan trets d'una imatge del Partenó grec. És el cantó de nord i sud de la processió de les Panatenees. La realització és molt realista, molt grega, també per la proporció del cap del cavall, que normalment són més petits, estilitzats, i sobretot per la gran qualitat del detall de la musculatura dels cavalls i sobretot del moviment. Mitjançant la capa que porta cada un d'ells, dona una mobilitat, sobretot el que està aixecant-se a l'aire. És molt maco. El propietari, des de luego, va tenir la gran idea de restaurar-ho i fer una pintada ressaltant el valor. Continuant el nostre camí per Camprodon, arribem al carrer Catalunya. Aquí, a l'Espai Cultural de Cal Marquès, l'Ajuntament va tenir la gran idea d'exposar públicament, perquè estava guardada en un magatzem, donada la restauració i la còpia que es va fer d'ella, posar-la aquí a l'entrada. Això entra en valor. Aquesta escultura l'Ajuntament de Camprodon li va encarregar a en Joaquim Claret, perquè Joaquim Claret s'havia casat el 1914, Mallol li va dir que no tornés a París, havia estavellat la guerra, el seu representant marxant era alemany i era una mica problemàtic. I s'havia casat i va venir a passar les noces aquí, a Camprodon. Quan va a Camprodon va venir a quedar-se aquí i llavors l'Ajuntament, l'alcalde, el seu amic, Sau, li va encarregar que fes una escultura per al nou cementiri. Era un cementiri que es feia a les Saletes, perquè el cementiri havia quedat vell, estava allà a la plaça de Santa Maria, i li va encarregar que fes una escultura relativa per posar al museu. Ell, hi ha testimonis als diaris que la va fer, se dedica en Claret, sempre feia les escultures de dona nua, o sigui, hi ha alguna fotografia que es veu nua completament, i després els vestia. Es va fer una subscripció pública a l'Ajuntament, no es va arribar a cobrir, suposem que el bon de Claret, que era una bona persona, no la va cobrar, no va acabar de cobrar el cost. Aquesta pedra està feta exempta, o sigui, pot veure en tots els cantons, és de pedra sorrenca, que també ha sigut un perill, és una pedra molt fàcil de treballar, però clar, es desfà, i representa, el títol és el repòs. Jo penso que és ideal, encara que en Joaquim Claret no la fes concretament, o la tingués feta o la tingués pensada per un altre tema, és ideal com està posada al cap del cementiri. Perquè és una dona que realment està meditant en silenci, callada, i esperant, en certa manera, el pas que tots farem a la mort. La seva influència és mediterrània, és una influència grega també, el cabell, i a diferència del que podríem veure de la Mediterrània de Mallol, que sempre han dit que ell la va copiar o la va fer semblant i tal, jo la veig molt diferent, perquè primer està vestida. Segon, després explicaré una anècdota del vestit. Segon, és perquè es veu molt més suau, molt més, diguem, més tendre, no té aquesta gestualitat en Mallol i en Rodin tan agressiva. Claret era una persona d'una sensibilitat grega, però grega primitiva, i es veu perfectament. Jo, per mi, la meva opinió, més o menys com a estudiós, és que els dos elements que figuren la mort, que és l'òliba per un cantó i el rellotge de sol tombat per un altre, jo per mi que són afegits. Són afegits a la pròpia escultura perquè l'he vist sola. Per què?
el testimoni verbal que tinc d'una persona de Camprodon molt gran en el seu moment em va explicar que quan en Joaquim Claret va exposar l'escultura a un paradís, en una parada a Can Vila, allà on està actualment l'estanc, va haver gent que no li va agradar com era massa grega, massa moderna, i la gent de Camprodon en aquell moment sembla que va bé, aquesta persona m'ho va explicar, que va fer alguna reclamació, alguna carta dirigida al bisbe, dient que això posat al cementiri, això tal. Jo, per mi, que els dos elements, tant el mussol, en aquest cas és una òliba, que no s'assembla gaire, i el rellotge de sol caigut és una cosa per donar més serietat, es pot dir. El vel, possiblement que també, i el ropatge, nua no crec que la volia espatjar, no sé si l'exposició era nua, però segurament ell l'hauria vestit. I, jo penso que és l'obra que li va donar més renom, tant a Camprodon com a Girona i com a tot arreu. I, en fi, jo us recomano que us quedeu una estona contemplant-la perquè és preciosa, tant els plecs de la roba com estan fent un llenguatge de tendresa, de silenci, de tranquil·litat. Sabem per unes fotografies que el model de la cara i de la dona era la seva pròpia esposa, que era una camprodonina, precisament també. Ara, continuant el nostre passeig per Camprodon, arribem al carrer Cantallops, al carrer Ferrer Bàrbara. Allà n'hi ha la casa actualment, la casa del Brandia, de Can Brandia, que em sembla que és Badia Brandia, va ser alcalde de Camprodon. Era un senyor que, amb motiu de que també, una altra vegada com el tema de Cantitus, amb motiu era un senyor bé, i llavors li va encarregar a en Joaquim Claret, que en aquell moment a més tenia l'estudi al costat d'allà de Can Brandia, que fes alguna cosa, la seva nova casa, l'any 16-17, que li fes la casa i que fes uns elements decoratius significant la seva alguna referent a ell mateix. En aquell moment el senyor Brandia era científicament conegut perquè va fer arribar l'aigua a Camprodon. Llavors suposo que a partir d'aquí, és una interpretació personal, en Joaquim Claret va agafar el tema de les estacions de l'any. Tardor, la primavera, l'estiu i l'hivern. Estan representats com una mena de capitells posats en unes columnes, s'ha d'apropar un i mirar-ho així per sota i es veu perfectament, cada una significativament, quan es veuen, les que s'interpreta com a l'hivern, que està acollida amb una vel i amb unes d'això, a l'estiu, que es veuen les fruites, és molt maco anar-ho a veure. S'ha de dir en honor al propietari, perquè és una propietat privada, que ha fet la restauració molt acuradament. O sigui, ha encarregat amb un escultor, s'han reposat les parts que havien caigut i es troba en un perfecte estat i val la pena anar-ho a veure. Claret també li va fer l'escut nobiliari, que es troba a la part superior de l'edifici, i també li va fer l'any 1916 posat a la balconada, que ja no hi és. Les columnes també són d'en Joaquim Claret i ja està, són dòriques, em sembla, gregues, també aquesta influència de Grècia, aquest mediterranisme, aquest noucentisme, que el tenim també un element més aquí a Camprodon. Molt bé, doncs ara arribem continuant l'adreça, tornem a la plaça Doctor Robert i entrem al carrer Nou. Al carrer Nou hi havia antigament un propietari que treballava el tema de la fusta, arbres, talla de la fusta i tal, que es deia Bonada, Josep Bonada, em sembla. Ell també, hem de dir una cosa que fins ara no he comentat, però totes les escultures comprenen un període que va de l'any, tots els relleus, de l'any 14 a l'any 18, aproximadament. S'ha de dir que a Camprodon l'any 14 va passar una cosa que considero que és molt important, que explica, en part, totes aquestes obres fetes per persones de Camprodon, que eren pobles, era gent que tenia la seva feina, però vull dir que tampoc eren milionaris, però va passar un aconteixement. És que al desembre del 1914 va tocar el primer premi de la Grossa aquí a Camprodon. I llavors això va ser un aconteixement. Se pot dir, Manel Pujol explica en el seu llibre, que part de l'acció d'aquesta tocada de la loteria va ser la creació de l'Hotel Rigat, que l'Hotel Rigat ha sigut un boom turístic per Camprodon i molt important, de Can Borrà passar al Rigat. Jo suposo que aquestes persones, el fet de situar-se a la mateixa alçada d'un modernista o un noucentista de Barcelona que posa a la fatxada de la seva casa un element decoratiu que fa cosa del lloc o la professió que hi té, és el tema de disposar d'un diner que d'una altra manera no hagués vingut aquí a Camprodon. Bonada també li va demanar a en Claret, que era el seu amic, sabia que venia de París, amb una experiència tal, nom i tal, li va demanar que fes alguna cosa relatiu a casa seu,
algo relatiu a la seva professió o ofici. Claret, en aquell moment, també seguint una mica l'orientació grega, o l'orientació noucentista, per la seva influència de Mallol, va fer un fris, un relleu, que és ubicat a la paret del front, on estava realment el magatzem, que és un fris representant uns angelets, o uns pútits, que diuen els italians, uns angelets mignusos, que estan realitzant, en 4 fases, estan realitzant tota la feina que feia la casa, que era en un es veu tallar els arbres, en altres es veu recollir-los amb un carretó, i així, les 4 coses. Representen, i és molt maco. Que, per cert, en aquest moment seria necessària alguna acció de cara a evitar que es degradi més del que està, perquè l'aigua va caient a sobre i tal, però és molt maco i val la pena veure. S'ha d'aixecar una mica el cap, però és molt maco. Continuem el recorregut de Joaquim Claret i ara aquesta vegada agafem el carrer València. El carrer València, a l'alçada on està aproximadament Can Suris, aquest edifici que actualment és de la guarderia o era de la guarderia abans, hi ha un edifici que té una alçada de 3 pisos i molta gent passa d'una manera desapercebuda de veure una escultura d'en Claret també feta en talla directa i com a publicitat a un inventor, o sigui, a un ferrer de Camprodon, que era un tal Jobert, que li va encarregar també a Joaquim Claret en aquell moment de dir, escolta, tindries que fer alguna cosa, per al mateix temps, per fer publicitat del que jo he inventat i del que estic venent des de fa temps. S'ha de dir que, com diu el registre, la patent d'aquesta arada, que és una arada giratòria, vull dir, van millorar l'arada normal, la va fer giratòria amb unes arrels determinades, va tenir premis a l'exposició de 1888 a Barcelona. Aquesta arada ja era patentada pels 2 germans, per aquest ferrer, que tenia el lloc per treballar el teníem al sòtano, i estava al primer pis, havia l'exposició, la van patentar i es va vendre moltíssim i tal. Jo suposo que això, una opinió personal, suposo que això ve molt vinculat, coincideix amb el període de la patata, del cultiu de la patata a Camprodon. Va ser una idea molt bona, perquè suposo, m'ha explicat la família, que possiblement la gent, els agricultors que anaven amb problemes amb l'arades per reparar el ferrer i tal, deien que, clar, el terreny pel cultiu de patates i tal a Camprodon són feixes petites i dures. I les arades normals no anaven gaire bé. I llavors els homes van d'això i van fer això del giro. Jo crec que va ser una trobada estupenda. Joaquim Claret, també aprofitant per parlar d'això i tal, va recórrer una altra vegada, que he trobat molts relleus que hi ha de tipus grec i romà, amb 2 bous amb una lligadura al cap, arrastrant l'arada, aquesta que es veu perfectament, suposo que els propietaris, els que van fer l'encàrrec, deien, sobretot que es vegi quin tipus d'arada és, i amb un pagès que en aquell moment l'està arrossegant, amb una referència als premis i tal. Des de luego és un factor publicitari l'any 16 o 14 molt important, a pesar que feia anys que ja ho tenia. S'ha de dir que estava ubicada al primer pis. Clar, llavors la visibilitat era molt bona, està feta en talla directa en pedra, molt maca. Els bous realment valdria la pena que es veiessin més a baix, o que es vegin en fotografia o el que sigui, o que es miri amb un fum, perquè una vegada més, com els cavalls de Cantitus, tenen molt ben reflexada tot l'esforç amb la musculatura que fan per arrossegar aquella arada. És fort i molt bé, és molt realista i el pagès també. El títol del relleu parlat dels bous és l'Arau Tobert, el relleu Tobert. Fa referència a l'arau aquest que hem parlat, que era patentat. Estem a l'indret de la passeig de la Pont Nova. Del seu extrem superior ja es va decidir ubicar un monument a l'home més il·lustre i més estimat de Camprodon, que és el doctor Robert. En Claret, en aquest cas, és l'autor del mig relleu que ja ha posat, i hi ha una mica d'història. O sigui, en doctor Robert, el 1902, va morir. Després de fer unes visites a mossèn Cinto Verdaguer, que l'estimava molt també, va morir d'un infart. Va passar els anys, lògicament, va ser estimat, va fer una representació de l'Ajuntament de Camprodon, que va anar-hi a l'enterro, va haver un diploma, hi havia diverses coses, i llavors va passar els anys i no hi havia. I per iniciativa, l'any 23, per iniciativa de 2 prohomes també estimats i volguts de Camprodon, que és en Josep Ferrer Bàrbara i el poeta Guasch, van decidir fer una col·lecta pública per fer un homenatge i fer una escultura per fer un homenatge al doctor Robert. Es va fer la col·lecta, no sé si la col·lecta va ser suficient, i se li va demanar en aquest moment, lògicament, que estava en un moment ple, estava a París, no era aquí, va treballar el relleu, ho va elaborar a París, ho sabem per en Ferrer Bàrbara, que va anar-hi a visitar,
i en Claret va acceptar. Va acceptar fer-li el relleu perquè era un home important i tal. El relleu va ser exposat, igual que va passar amb l'escultura de Repòs, va ser exposat en una botiga, en un aparador de Camprodon, que suposo que serà igual que Repòs, hauria de ser allà a Can Vila, al carrer València, i l'any 24 ja pràcticament el relleu era acabat. Era acabat, però va coincidir que en aquell moment va haver una infecció, una plaga, es pot dir, de tifus a Camprodon. Això va morir inclús algun estiuejant, segons explica Manel Pujol, i va impedir que es pogués inaugurar el mateix any 24. Però llavors l'any 25, sí. Es va decidir fer-ho, es va inaugurar, es va posar amb la Font Nova, el que va ser que la ubicació no pertany a l'actual. L'actual és una refeta, es pot dir, de l'any 77. L'antiga Font Nova era ubicada una mica més aquí baix. Però l'any 40, amb l'aigat que va haver, es va portar pràcticament al monument que hi havia. Era com una mena de muralleta amb la imatge del doctor Robert penjat al mig, molt maca. Hi ha moltes fotografies que permet veure com era i com estava. L'aigat es va portar la imatge del doctor, el gravat del doctor Robert, es va portar les lletres, es va portar tot, es va portar al mig. Sort es va recuperar, es van recuperar les lletres també. Llavors l'any 24, com he explicat, es va fer aquesta col·lecta i l'any 25, que ja havia passat el tema del tifus, es va decidir inaugurar-ho. La inauguració va estar, l'arquitecte que va dissenyar la font antiga, la que es va portar al 40, va ser l'arquitecte Balló. Aquest arquitecte era fill il·lustre de la vila, era un col·laborador i un ajudant de Gaudí, i també es va aprofitar per inaugurar, no sé si va fer una inauguració, el monument al César August Torres, a dalt, la creueta. Aquest monument, l'autor inclús tenia entès, em van explicar que havia decidit traçat un camí que anava de la Font Nova directament al monument de Ferrer Bàrber per aquest cantó de la muntanya. En Balló, encantat de la vida, es va fer una presentació i el curiós, l'anècdota, que també l'explica Manel Pujol, l'anècdota està que el Parlament que va fer l'alcalde de Camprodon en aquell moment, elogiant, en certa manera, parlant del doctor Robert, era un any que hi havia la dictadura d'en Primo de Rivera i l'home va mirar era un polític nacionalista, en doctor Robert, donat això, va mirar d'estalviar-se de fer cap mena de currículum o cap referència a la ideologia del doctor Robert. Va ser molt curiós, però clar, es tenia que anar en compte. Per lo més, l'escultura és un bronzo i jo destacaria, quan va ser l'aniversari que es va fer del doctor Robert, destacaria que l'escultura, com tota imatge, com tot això, no és un retrat. O sigui, el relleu no és un retrat. És un bust, però no és un retrat. No són retrats fotogràfics. Són retrats que l'escultor, i Claret en aquest cas, intenta interpretar o manifestar o mostrar algo del caràcter d'aquella persona. Jo crec que vaig tenir ocasió de veure diverses fotografies del doctor Robert, des de la que hi ha a Barcelona fins a la que hi ha a Sitges i tal. La cara del doctor Robert, que és representada aquí per en Claret, a pesar que ell la va fer a partir d'una fotografia, perquè ell va morir el 1902, no el va conèixer, a pesar d'això, és una cara que diu moltíssim, suposa, del caràcter, no solament ja del doctor Robert, sinó guardant les distàncies amb el propi Claret. És una cara de bonomia, de persona, diguem, tova, però al mateix temps dura amb els seus pensaments i decisions, i jo recomanaria que ser l'única escultura d'en Claret que pot seure, contemplar i mirar, que és el que demanen les escultures d'en Claret, mirar-la detingudament perquè val la pena. La cara té el nas ho va fer recte, que és un nas una mica més agressiu i tal, i li va fer una cara d'home jove i decidit. Jo crec que és una escultura que val la pena que la mirem, és un guany, i es va, amb bon ull, es va recuperar del riu i es va fer un nou disseny, una nova plaça, que és l'actual, amb aquesta columna, i es va ubicar l'escultura aquí.